Santa Eugènia de Berga tanca la seva festa major d'estiu amb molta participació durant tots els dies a tots els actes programats. Un dels punts més destacats és el paper de les entitats del poble que, juntament amb l'Ajuntament, tiren endavant aquesta festa. Doncs la valoració que faig de la festa major és molt positiva. Hem tingut molta afluència de gent, els veïns estan molt contents, hi ha hagut molta participació i en general el que destacaria doncs, és això, la participació de la gent i una mica doncs, que aquesta festa major... Ahir em parlava amb una amiga meva, s'aguanta una mica en part per totes les entitats que hi participen. No? L'Ajuntament, evidentment, hi juga el seu paper, però crec que és molt important tot el teixit associatiu que realment dona suport a aquesta festa major organitzant molts actes i atraient també molta gent, no? Ja siguin veïns del poble o d'altres pobles. Per tant, la valoració, com no podria ser d'una altra manera, és molt positiva, estem molt contents i molt satisfets de com està anant tot i com ha anat tot fins ara. La zona esportiva va ser el lloc escollit per fer el sopar popular a càrrec de FEMCEP el dissabte dia 31 d'agost. Seguidament, el pregó va donar peu a la proclamació de la nova pubilla i el nou pubill d'aquest any, la Júlia i en Pol. El dia es va tancar amb el ball de gala amb pa d'àngel. Els pubills de Santa Eugènia 2019-2020 i, bueno... Estem molt contents de ser pubills. Sí. Ella és expatinadora de Santa Eugènia tota la vida. Jo sóc futbolista de Santa Eugènia, encara hi jugo i espero que per molts anys. Gegants i grallers van ser els encarregats d'amenitzar el matí del diumenge 1 de setembre. La festa major està pensada per a totes les edats i els més petits de la casa i no tan petits van poder gaudir d'una bona remullada amb escuma i inflables a la plaça Major. Aquí que hem fet una xocolatada i ara hi ha inflables i després farem espuma. I m'ho estic passant molt bé. La festa major es va tancar el dilluns amb l'obra de teatre Amor de Dentista a càrrec de l'associació Escurcep.